Benito izquierda. El director Benito Zambrano saludava amb posat torero i cedia l'atenció de les càmeres a Imma Cuesta i Maria León, que avui lluïen radiants després d'haver deixat enrere les penúries de les dues germanes andaluses de La Voz Dormida. L'una arriba al Madrid de la immediata postguerra per estar a prop de l'altra, que haurà de tenir la seva criatura entre reixes perquè està empresonada per la seva militància política. Interpretar a Hortensia requiere un esfuerzo físico, mental y emocional importantísimo porque el viaje es largo, doloroso y angustioso. Hermana, ¿cómo estás? Estoy bien, estamos bien. Qué alegría verte, hermana. Sí, pero sí, parece que está enferma. Que no, que estoy bien, no te preocupes, de verdad. El trabajo como actriz ha sido bastante denso y bastante duro. Si es que no se puede decir otra cosa, ha sido duro. Hable usted con quien sea, se lo suplico. I en aquesta pel·lícula amb protagonisme de dones, Marc Clotet és un dels homes amb un paper de suport. Soy todo uno fresco. Penso que és un personatge que porta llum, que amb la Maria León, amb la Pepita, doncs és l'esperança, no?, dins d'aquella època fosca, grisa i tan crua, no?, que va viure Espanya. Els assistents al Festival de Sant Sebastià han rebut amb una ovació prou llarga La Voz Dormida per la seva funció de recuperació de la memòria històrica i per la intensitat dels dos personatges femenins protagonistes. En el saldo negatiu hi ha la poca subtilesa amb què es pinten els dolents de la pel·lícula. Jordi Oliva, TV3, Sant Sebastià.